Toni Nadal ha parlat sobre tot això, 11 dies de l'inici del Mallorca Open, el torneig que dirigeix. L'organització fa feina sense descans per acollir aquest torneig femení de Monterva, on participaran algunes de les millors tenistes del món. En els pròxims dies s'espera poder confirmar la presència de Maria Sharapova amb una invitació. La russa ja entrena aquests dies a Santa Ponça.